puta, joder. Bueno, un minut o dos de vídeo per res, no passa res. Vinga, som-hi. Pujada al Montseny. Cotxes i cotxes, ja veuràs. Comencem la pujada al Montseny. Això és Cal Rei, aquí començava la pujada. Aviam si ens traiem de sobre els cotxes. Ens ha fet tard, però anem a disfrutar una mica, que aquesta carretera és per això. Aviam què tal cotxes i bicicletes i ens deixen una miqueta de marge.
Què passa? Què ha passat? Tota terra aquí. Què he dubtat? He dubtat si cap aquí o cap allà. I això és el que m'ha fet dubtar. Bueno, se m'ha quedat molt parada, perquè he dubtat. T'has fet mal? La moto està bé? Sí, la moto també està bé. Aquest peu m'ha quedat a sota. Hòstia, bota. Crec que tampoc cap cosa. Anem a veure aigua, tu. Queda per l'aigua.